El Pincho le diu al Pancho, vols que et punxo un punxó? I el Pancho le diu al Pincho, punxa'm, però a la panxa no. ¿Ta que sí, Chicho? Avui el Chicho ens ensenyarà a diferenciar com es pronuncien les X. A veure, saber com es pronuncia la X en cada cas és prou senzillet. La X es pot pronunciar de tres maneres diferents. Fonèticament, che, podem pronunciar xe, o podem pronunciar xe. En ocasions és KS i en ocasions és G de gat, Z, és a dir, xe o xe. Per a que la X es pronuncie che, ha d'anar a principi de paraula, d'acord? Chache, chicho, chu. La paraula chicho és perfecta, perquè, com veiem, d'acord, comença per una X, chi, d'acord? No pot pronunciar-se de cap altra manera, però quan hi ha dues vocals, per a que sone che, heu de posar TX, perquè si no posarem TX es pronunciaria chixo, i no volem pronunciar chixo. Igual que en el cas de cotxe, per a que cotxe es pronuncie che, no podem escriure només una X, perquè si està entre dues vocals, faria coxe, i no volem pronunciar això. Llavors, X a principi de paraula, che. I per a que sone che entre dues vocals, TX. També es pronuncia che quan va a final de paraula i abans té una consonant, és a dir, elx o ponx. D'acord? Si, per exemple, hi ha una vocal, seria fax. També heu de tindre en compte que la IG a final de paraula es pronuncia che. Per exemple, vaig, faig, maig, raig. Tot i que en algunes varietats dialectals pronuncien vaig, faic. I a vegades també es mengen la G, vai, fai. Dins del País Valencià podeu escoltar dos classes de pronunciacions. Per exemple, xifra o xifra. Hi ha algunes paraules que sí que admeten aquesta pronunciació. I en algunes varietats dialectals generals de la llengua catalana és veritat que també fan xe. D'acord? Els que teniu més edat i heu vist La bola de drac en la versió catalana, sabeu que han prioritzat, d'acord, la pronunciació de xe, per exemple, xinxeta, pinxo, d'acord? Però en la nostra varietat dialectal pronunciem xe, xinxeta, pinxo. Una dada curiosa és que en valencià rarament hi ha paraules que comencen per TX. Quan sona che, s'escriu amb X, d'acord? Hi ha, per exemple, txec, txadià o txetxè, és a dir, de la República Txeca, del Txad o de Txetxènia. En segon lloc, per a que la nostra llengua, el fonema, la X, sone xe, hi ha d'haver una I a l'esquerra, és a dir, això, peix, pixar, coixa, bruixa. També heu de tindre en compte que la tercera conjugació, és a dir, els verbs acabats en ir, com per exemple servir, tenen l'indefix eix, és a dir, jo servisc o jo serveixo, tu serveixes, ell serveix, nosaltres servim, vosaltres serviu, ells serveixen. Però en el bloc occidental, d'acord, pronunciem servisc o servixo, servixes, servix, servim, serviu, servixen. I això vol dir que, com acabem de dir, la X només necessita una I per a ser pronunciada xe, llavors això ens permet poder escriure simplement una I. I esta també és la raó per la qual molts pobles que comencen per X, per exemple, Xàtiva, Xàbia, Xeraco, Xixona, en el parlar del mateix poble, la gent pronuncia ai xàtiva. Ho fan per això, perquè en la nostra llengua, de manera natural, per a poder reproduir el so xe, necessitem este diftong ai, ei, i, oi, ui. D'acord? I en tercer lloc, quan tenim una X entre dues vocals, ho pronunciem GZ. Per exemple, examen, exacte, exemple. És veritat que en el valencià central no sonoritzem, i això vol dir que ho pronunciem KS, examen, exacte, exemple. D'acord? Si voleu sonoritzar, en realitat és molt fàcil. Simplement heu d'intentar fer el so de la G de gat. Eg. Examen, examen, examen. I, obligatòriament, ix una S sonora. És impossible que isca sorda perquè el so de la G, és a dir, G, ja és sonor. I en entrar en contacte G i S fa exa obligatòriament, igual que en francès. En francès diríem examen, exacte,
d'acord? I és el mateix fenomen. En canvi, serà KS sempre quan, per exemple, diem excèntric. Per a resumir, quan la paraula comença per X, es pronuncia xa-xe-xi-xo-xu. En algunes varietats dialectals, xa-xe-xi-xo-xu, d'acord? I hi ha alguns valencians que també fan xe, per exemple, xifra o xifra. Quan va entre dues vocals, té X, per a que es pronuncie xe, d'acord? En segon lloc, per a poder pronunciar xe, cal que hi hagi una I, d'acord? I, en tercer lloc, per a poder pronunciar xe, cal que estiga entre dues vocals. I fins ací el vídeo d'avui. Si teniu cap dubte, pregunteu.